Del Marroc a les Açores és un viatge que va fer en Joan amb tres amics més, Albert Vaquero, Valentín Bartolós i en Xavier Ortiz, un viatge molt especial que avui doncs, ens permetrà descobrir un dels països per als mineralogistes doncs, que més diguem-ne alegries ens ha donat, com és el Marroc. I també una cosa, un país nou, entre cometes, una zona nova, com són les Açores, que també té un atractiu especial des del punt de vista mineralògic i vulcanològic, sobretot. Bé, en Joan Rossell, ja sé que tots el coneixeu, però el presentaré, és químic, format com a llicenciat en Ciències en l'especialitat de Química de la UAB i gerent des del 2010 de Rossell Minerals. Ell, a més, és membre de la Institució Catalana d'Història Natural i del Grup Mineralògic Català i és responsable de la trobada micromineralògica interpirenaica de Camprodon des de fa 4 anys, que ja sabeu que farem al maig d'aquest any una altra vegada, i en col·laboració amb l'Associació de Micromineralogia Francesa. També col·labora, bueno, és el responsable amb el que col·laborem el Grup Mineralògic Català en l'activitat Explora els Minerals del Cosmocaixa, i bueno, doncs, amb el que treballo jo personalment molt, molt íntimament i amb el qual doncs, compartim moltes estones de treball i de feina en aquesta tasca de la divulgació mineralògica. També hem d'agrair a l'Institució Catalana d'Història Natural i a l'Institut d'Estudis Catalans el fet de que ens acullin en aquest meravellós entorn, en aquesta sala tan bonica com la sala Pi i Sunyer, dintre de la sala de la convalescència. I bueno, doncs, no m'enrotllo més, us deixo amb en Joan perquè té un munt de diapositives per veure. Després podreu veure, també ha portat unes mostres de minerals i algun llibre doncs, perquè puguem gaudir de la seva experiència. Joan, tots teus. Bueno, bona nit a tothom, o bona tarda. Això no és un viatge de vacances, en part sí, en part no. Aquí veureu imatges de dos viatges, el del Marroc i el de les Açores. El del Marroc són dos viatges també, o sigui, el primer que vam fer amb l'Albert Vaquero i el segon que el vam fer amb l'Albert Vaquero i el Valentín que està aquí amb nosaltres. O sigui que si algun d'ells vol comentar alguna cosa, doncs que ho digui. L'altre viatge a les Açores el vam fer amb el Xavi Ortiz. Val? Començarem pel Marroc. Val? Aquest és el vaixell que porta al Marroc. Hi ha una manera d'anar al Marroc que tothom diu fins als Algesires o Almeria. No cal, des de Barcelona surt aquest vaixell i amb unes 24-25 hores, si no s'espatlla el motor, arribes a Tànger. Tànger ja és territori marroquí. Per tant, aquí en el vaixell ja passes els controls, et posen el segell al passaport i llavors t'estalvies una quilometrada, t'estalvies peatges, t'estalvies benzina i realment surt força bé. El vaixell va seguint la costa fins a Tànger, com hem dit, a Tànger Med, que està a uns 30 quilòmetres de la ciutat de Tànger, i d'allà descarreguem el cotxe i, bueno, això és el vaixell, el frontal del vaixell, que s'aixeca doncs, perquè entrin els cotxes i camions. Això és dintre les bodegues del vaixell, que és immens, vull dir, quan estàs dintre no et fas la idea que estàs dintre d'un vaixell. I això és sortint del port de Barcelona. A dintre el vaixell, doncs, clar, hi ha molts marroquís i tenen la seva petita sala per pregar, per fer les pregàries habituals. I l'orientació suposo que l'orienten més o menys perquè el vaixell, clar, evidentment va canviant. No? No sé si miren a la Meca, però vaja. També allà dintre, doncs, també doncs, per passar les hores, perquè són bastantes hores, les pots aprofitar per llegir, per dormir, per xerrar o per parlar per telèfon, sobretot no parleu per telèfon, si ho feu, feu a través de WhatsApp, perquè si parleu per telèfon normal és via satèl·lit i us cascaran 700 euros. Val? Aquí, per exemple, s'entretenen doncs, en el que són... Hi ha diversos restaurants, hi ha diversos bars, i aquí els vam gravar, que vam aconseguir-ho gravar i el moment aquí està tallat, però ens van dir que no es podia gravar, que d'això... Ai, perdó. Espera un segon. Així s'entretenen. Això és dintre el vaixell. Això és Gibraltar. Quan arribes aquí doncs sembla que ja has arribat i encara no, encara hi ha una bona estona. És el Peñón, que és territori anglès.
Aquí és el segon viatge que vam fer, l'Albert Vaquero. L'Albert Vaquero, el Valentín i jo, doncs, a dalt del vaixell, doncs, que aprofites doncs, mira, per veure el mar, voltar... I realment jo em pensava que em marejaria i la veritat no em vaig marejar gens, i al contrari, era agradable fins i tot quan estaves estirat aquest petit moviment que té el vaixell. Després, quan arribes a Tànger, tens dues opcions, o anar-te'n per Rabat, que, i aquí agafar una autopista i travessar l'Atlas. L'Atlas és tota aquesta serralada que es veu per aquí. Aquestes serralades són molt, molt grans, són tipus Alps, val? Hi ha zones que fins i tot hi ha pistes d'esquí, cases de residència, que si fas la fotografia són com si estessis a Suïssa, però és territori marroquí. Normalment l'autopista dona aquestes voltes per aquí, que amb l'Albert Vaquero la vam disfrutar perquè perdíem el vaixell i ens vam posar a córrer per l'autopista com desesperats per arribar al vaixell, però l'altra vegada que vam anar amb el Valentín ja vam anar més tranquils i d'això. El més maco és baixar al través, creuar per aquí, passar per Meknès, fes Meknès, però bueno, cadascú agafi la ruta que vulgui, són carreteres senzilles i llavors no pots córrer gaire, la veritat. Això és, per passar a l'Atlas has de passar una sèrie de ports. Hi ha diferents ports, hi ha el d'Esru, hi ha el de Tichka, que després veurem. Vam anar-hi el mes de febrer i estava totalment nevat. Val? Aquí la carretera està neta, està ben polida, no hi ha problemes de pas. I, bueno, la musiqueta és la música que portàvem nosaltres al cotxe. Camino, que si sentiu algun disbarat. La veritat és que és espectacular estar al Marroc i veure aquests gruixos de neu. La veritat és que és molt, molt maco. Més endavant, a Esru, ens vam trobar ja amb problemes amb la neu. Les carreteres estaven colgades i vam haver d'esperar que es posés un llevaneus davant nostre, que anés traient la neu, i amb fila índia doncs, vam anar seguint el llevaneus fins que vam passar el que és l'Atlas. Això era el pas d'Esru. Aquí veieu les esplanades. Això són cedres, i aquí és on hi ha els monos típics, uns macacos, que clar, quan hi ha tanta neu doncs, el que fan és estar al mig de la carretera. Ens els trobàvem de tant en tant, ens en trobàvem per la carretera, però ja veieu el gruix, no és aquest perquè això és el que ha tret el llevaneus, però bueno, déu-n'hi-do. I aquí ja trobàvem els primers indicadors que ens indicaven el pas d'Esru, Midelt, que és el poble que està més a prop de Midladen, on hi ha les benedinites, i Rashidia, que és la regió, diguéssim, la ciutat més gran d'aquella zona. Això ens preguntàvem què era i bé, fins i tot vam parar i es veu que cullen les cebes i per conservar-les de cara a l'any, o sigui, de cara a la temporada, quan marxen les neus i tot, doncs les tenen així apilades, tot això són petits cebes amb les seves fulles, les tenen apilades i tapades amb plàstics. Aquí ja havíem passat el que era... Aquí diria que ja havíem passat a l'Atlas, que l'Atlas queda per aquí darrere. Aquesta zona és més baixa. Això ja és passat l'Atlas, això sí, tot i que encara hi havia neu. Aquí la carretera, com veieu, és de pedres. Evidentment, doncs, es pot córrer, però vaja, vas traient pedres per sota el cotxe. I a davant nostre, doncs, camions, furgonetes i tot. La veritat és que vam fer una volta bastant important perquè no podíem passar per certs passos que hi ha que són molt més directes. Aquí vam fer la volta a l'Atlas per sota. Això vam trigar bastant més. Com veieu, línies i d'això no n'hi ha gaires. Un cop arribes a Midelt, que això és la ciutat més gran que hi ha propera, tu vens venint per aquí dalt, i Midladen queda uns 8 o 10 quilòmetres, em sembla, uns 10 quilòmetres més o menys, i tota aquesta zona d'aquí al mig entre Midladen i Midelt, tot això d'aquí, aquí no es veu d'això, però si mireu el satèl·lit, tota aquesta zona d'aquí veureu que està plena de foradets, que és on hi ha els pous d'on treuen les benedinites de Cúdia. I també hi ha el pou de la Sef, que ara veurem. Això és l'entrada de Midladen, que és una foto típica, i això del 40 no he vist cap radar, i n'hi ha de radars. Radars mòbils, o sigui, es posen amb la pistola i et miren la velocitat. I com veieu, anàvem força, força tapats. Això són les cases de Midladen. Aquí és, en aquesta casa d'aquí és on vivien dos marroquís que coneixíem, dos berebers, que coneixíem, que viuen allà, són dos xavals, dos germans, i que són guies per portar-te a veure mines i conèixer molts racons i ens van ensenyar moltes zones. S'ha de dir que aquí anar-hi sol pel teu compte i ficar-te en qualsevol mina doncs no és recomanable perquè estan treballant en algunes mines i com que no són explotacions mineres oficials, clar, pots trobar una persona doncs, que et digui què fots allà. Doncs, però si vas amb ells, doncs, aquest problema no hi és.
Mirarem primer Cúdia, que és la zona més superficial d'on surten vanadinites. Penseu que les vanadinites surten en diferents nivells. Hi ha uns nivells superficials que estan entre 15 i uns 30 metres i després hi ha les mines profundes que van excavar els francesos, que van perforar els francesos, que és on surten les vanadinites aquelles tan xules que hem vist aquest any a Expo Miner. Penseu que això era el 2018 i ja començaven a sortir aquelles vanadinites tan grosses. Això és Cúdia, com veieu estava nevant, o sigui, és el desert però estava ben blanc. Això són les cases, aquests montículs és la runa que van traient dels pous, van fent al voltant del forat, van fent una espècie de cercles i al mig hi ha els pous. I també amb la runa que van traient es construeixen aquestes cases baixetes amb unes teulades fetes com poden amb fustes i uralites i pedres a sobre, barites a sobre, i posen barites perquè pesen. I ells viuen doncs, aquí dintre doncs, durant el dia o fins i tot si estan diversos dies, si han trobat alguna cosa interessant, doncs, si queden diversos dies. Hi ha gent que diu que hi ha garites d'aquestes que dintre hi ha el pou. Nosaltres no en vam veure cap d'aquestes. Aquí veieu doncs, el paisatge blanc, mig nevat. Això són els pous, aquí hi ha diferents pous. I tot això d'aquí darrere, o sigui, des d'on està feta la foto, tots són pous, tots són forats d'això d'uns 15 a 20 metres. Veieu, les cases estan fetes amb sacs. Normalment aquests sacs són plens de barita o de galena, perquè la galena els hi compren, i la barita també, però ells fan aquests sacs i quan en tenen un bon grapat, de tant en tant passa un camió que se'n va cap a Casablanca i els hi compra la galena doncs, per fer vernís per la ceràmica. Això és dintre els garitos, que evidentment no hi pot faltar-hi el te. Tenen allà els seus llits, aquí darrere tenen llits, i bueno, estàs ajupit allà dintre. Això és, per exemple, un d'aquests pous, un pou abandonat, en aquest no hi treballaven. N'hi ha molts que estan abandonats, vull dir que si voleu baixar-hi, podeu baixar-hi, sempre amb precaució. Aquí hi havia un pou, per exemple, que l'estaven treballant, aquest tenia uns 15 o 20 metres. Havien trobat una geoda, però només de barita. O sigui, vanadinita aquí no n'havia sortit. No sempre surt la vanadinita, vull dir, ells van foradant i troben geodes, de vegades hi ha vanadinita, de vegades no. Aquests, per sort, treballaven amb generador i amb uns taladros percutors. Aquest és el marroquí, un dels marroquís que ens feia l'Aziz, que ens feia de guia allà. Això és dintre el seu garito, per exemple, doncs el típic amb la tatera, el cafè, el whisky també, que li agrada. I això és el pou, un dels pous on ells estaven, aquests sí que estaven treballant. I la casa d'ell és aquesta d'aquí darrere i nosaltres hi vam baixar i nosaltres portàvem els cascs de la Petzl, oficials i amb assegurances i no sé què, i ell portava el casc Bereber, val? O sigui, un turbant i tira cap endintre. Nosaltres vam baixar amb cordes, simplement perquè bueno, ens va fer il·lusió baixar amb les cordes, era un pou d'uns 10 metres, no arribava. Ells baixen a pèl, o sigui, fan el pou, van fent com una espècie d'esglaons als costats, i llavors van posant els peus a banda i banda i van baixant pels pous. Aquest, per exemple, doncs, tenia un pou amb un torn, que aquest torn realment el feia servir per pujar el mineral, val? Quan trobava algú lligaven a baix i pujava el mineral, però baixar, l'únic que feia era agafar-se la corda amb un cabàs, que aquí no sé si es veu gaire, però portava un cabàs amb el llum, els martells, i se'n anava avall doncs, a pèl, diguéssim, aguantant-se amb la corda, però vaja, això és el pou aquest. Fins i tot aquest tenia una mànega de ventilació, vull dir, no, que no funcionava, però vaja, tenia una mànega de ventilació. I com veieu hi ha aquesta espècie d'esglaons que ells van fan servir per anar posant els peus i poder baixar. Aquest sí que és el pou on vam nosaltres baixava vertical i després hi havia una galeria horitzontal que comunicava amb una sala que és on estaven trobant alguna vanadinita, no gaires, però penseu que poden tirar-se 3 mesos sense trobar res. O sigui, on comprem una vanadinita, dona'm 5 euros, dona'm 10 euros, dona'm 20 euros. Penseu que ells primer han hagut potser 3 mesos que no han trobat res, fins que troben una zona que hi ha mineral, doncs llavors poden guanyar-se la vida. Vull dir, no es guanyen la vida contínuament, no es fer el forat i trobar la vanadinita. Aquí veieu, més o menys es veuen les vanadinites vermelles per aquí a les esquerdes. Això és una dolomita molt, molt dura, realment dura, i a les esquerdes doncs, sol haver-hi els cristalls. També troben geodes de barita amb les vanadinites per sobre, que són les típiques. Aquí, per exemple, veieu que estan picant amb un martell de mànec curt. I realment la pedra és dura, dura, dura. Vull dir, la feina aquí dels miners és molt dura. Ni casc, ni mascareta de protecció, hi havia una quantitat de pols impressionant. Aquí al Valentín ens vam fer la foto per dir doncs, que hi havien picat.
Sonríe a la cámara, un momento. Ojo, te vas a picar un dedo. Oh, me pico. Aquí sota penseu que, bueno, molta calor no fa, s'està bé. Pica, pica. No, sí, estoy grabando vídeo. I quan aquest és el front que estaven traient, hi havia una petita geudeta amb quatre varites, dic, amb quatre vanadinites i una mica de varita. Aquí estava prenent-se un cigarro. Diguem que era un cigarro. I això són algunes de les mostres que van sortir en aquella zona que estaven treballant, són mostres petitetes. Clar, quan troben això nosaltres diem, oh, això no val res. Bueno, és el que troben de vegades. Això ja són peces una mica més serioses. Aquestes també són de la mateixa zona de Cúdia. I aquesta, per exemple, és una peça força gran, que això probablement no sigui de Cúdia, d'aquesta zona, sinó que sigui de la SEF. La SEF és una mina que està a prop de Cúdia i és característica perquè aquest és el pou que feien servir els francesos per explotar el vanadi d'aquestes mines. Això que veieu aquí no és un castellet miner, sinó que és una rampa, una rampa, o sigui, aquí realment el pou, hi ha un pou vertical i una rampa que comunica per sota. Val? Aquesta rampa el que feien era pujar el mineral des de baix, estirant amb mules, per aquí baixava un cable, carregaven a baix i amb les mules anaven estirant, anaven enrotllant el cable i traien el mineral aquí dalt. Veieu, com si fos una grua, diguéssim, un estirador, un per estirar. Això és el símbol bereber, això d'aquí és un símbol que el veus per molts llocs allà, és el símbol dels berebers, i bueno, hi havia alguns dibuixos així curiosos en alguns llocs. I això és el pou que comunica amb aquesta rampa que baixa al pou principal de la SEF. Hi ha molts nivells, en aquell moment estaven explotant un nivell a 90 metres, no baixaven, alguns baixaven per aquí, com veureu, veieu, això és el pou vertical, uns cablejats elèctrics perquè estan fan servir material percutor. No vam entrar a baix de tot perquè és una tirada, això d'aquest pou a lo millor té una longitud d'uns 700, 600, 700 metres i comunica amb la galeria de baix. No hi vam baixar-hi perquè no anàvem tampoc amb aquesta idea de baixar aquí. Això ho guardem pel proper viatge. Aquí vam trobar, per exemple, roba que havien deixat doncs, els que estaven treballant en aquell moment. Quan treballen allà baix estan a temperatures molt altes i a més molta humitat, amb la qual cosa és com una sauna. Poden treballar un parell d'hores, però després han de sortir de la galeria i respirar i recuperar-se i tornar a entrar a les galeries. Això és el pou aquest de la SEF. Aquí sí que hi ha, veieu, aquestes vigues travesseres són les vies de les vagonetes que les van posar fent un teulat. Això és un pou bastant gran, potser és com, no sé, uns 5 o 6 metres de diàmetre, i ells han muntat aquest rodillo aquí amb les cordes, i el que fan és baixar la gent amb aquesta corda fins als 90 metres. Per aquí també treuen el mineral. O sigui, aquell pou inclinat el fan servir per baixar i pujar doncs, quan no tenen pressa, però quan tenen pressa i han de baixar a treballar, els baixen aquí. Com baixen? Simplement s'agafen a la corda, posen un peu a les fustes, amb una fusta que hi ha lligada, i n'hi ha un que va deixant anar a corda en el pou vertical. Aquest pou no sé si tenia uns 400 metres, una cosa així, però baixen fins al nivell 90. Val? Això va ser el primer any que hi vam anar-hi, amb l'Albert, i això és el mateix pou, però que ja han construït una caseta a sobre, amb un canyissar de sostre, per poder treure el mineral. Veieu? És el mateix forat, però amb les cares, amb les parets, que el que evita doncs, diguéssim, és que si caigui porqueria, o que si plou o neva, o això, doncs, es coli aigua avall. Penseu que d'aquest forat a sota sortia una escalfor horrorosa, vull dir, era una escalfor de sauna, era una escalfor terrible. Això, veieu, és sistema manual. Sí, sí, sí. Sí, sistema totalment manual, no hi ha motor, la corda no és una corda certificada ni coses d'aquestes. I aquí estaven pujant mineral que l'acabaven de treure. En aquests paquets és on van les primeres vanadinites d'aquestes tan grosses que han anat sortint ara del nivell 90, del nivell de 90 metres. Són aquestes caixes, doncs a baix posen el mineral, el pengen i el van traient per aquí al pou vertical. Clar, pujar això per la rampa aquella és terrible. Veieu aquesta fusta d'aquí? Això és el columpio, on s'assenten, s'agafen i els baixen fins a baix. El sostre, que era de canyís, aquestes gotes d'aigua era del vapor, de l'aire calent, ple d'humitat, que puja des de baix. Vull dir, ficaves el cap i era com mirar l'infern, vull dir, un escalfor que sortia de baix terrible. O sigui, imagineu-vos les condicions de treball que hi ha a baix de tot. Veieu, aquí es veu el pou més o menys.
I això, per exemple, això és una de les mines aquestes en la que la vanadinita doncs, l'estaven traient ja, i veieu el sostre tot ple de cristalls de vanadinita, d'aquesta vermella, marronosa, amb els papers amb vara per anar-les embolicant, i aquí la veritat és que saben treure-les i les emboliquen força bé perquè no es facin malbé. Això ja són peces extretes, i això són les vanadinites que en aquell moment estaven traient. Perquè hi venim al febrer, perquè al febrer els miners estan treballant, però els comerciants, els intermediaris marroquís, els jefes, diguéssim, no hi són, estan tots a Tucson, a la fira de Tucson. Llavors què passa? Llavors pots parlar amb els miners i discutir amb ells qüestions de preus i què tenen i d'això. Pot ser que les millors peces estiguin a Tucson, però en aquell moment doncs, estava sortint això, doncs en vam agafar, en vam aconseguir algunes peces. Si hi ha els amos, diguéssim, els miners ja no parlen amb tu, sinó que t'envien amb el jefe, i llavors el jefe, clar, el jefe aquest ja està pelat d'anar per Europa i d'això, i els preus, doncs, evidentment, posa els preus que ells volen. A prop de Mibladen, hem estat aquí a la Sef i Cúdia, que és aquesta zona d'aquí, i això és el poble de Mibladen. A sota aquest poble està tot buit, hi ha les mines que li diuen l'Esó. L'Esó segurament doncs, és pels forats aquests que fan com boques, és tota una rècula de forats, i és una explotació amb sales, amb columnes. Això, per exemple, és un sistema de transport que tenen, allà el tenien Esperança, i veieu les columnes, i aquests nivells que es veuen aquí, això és barita, galena, vulfenita, pot haver-hi, cerussita. Aquí vanadinites no. Vanadinites aquí no se'n veuen. Això és fet des de l'entrada i la llum del sol doncs, entra bastant endintre. Una mica més endintre vam trobar doncs, que havien entrat amb la moto doncs, per portar el compressor aquest, i amb aquest compressor estaven treballant a dintre doncs, traient, en aquest cas, atzurites cerussites. Amb el taladro. Veieu també el casc és Petzl. I aquí a sobre doncs, tenien coses que ja havien anat traient i d'això. I aquí és el moment de dir-los, escolta, aviam què tens i tal. I llavors pots comprar material doncs, que és curiós, que està recent tret. Allà no t'hi veus gaire, però vaja. Però, bueno, molt bé de preu, la veritat. Molt divertit, a més, anar desembolicant coses que estan fresques, acabades de treure. Això és el nom... O sigui, els miners de Mibladen fan forats dintre aquesta mina, fan forats només per ficar-s'hi, i aquí posen el seu nom. O sigui, això és propietat de tal. Val? Llavors aquí, per exemple, hi havia un forat que era d'una llargada com d'aquí a la paret, amb aquest nivell així, una alçada així, que havies d'entrar doncs, gatejant. Jo portava davant el marroquí, que no s'havia rentat els peus, i mare de Déu, era terrible. Perquè ells van amb xancletes, amb pantufles d'aquelles, vull dir, botes de muntanya, i això no... No, a veure, a l'època que nosaltres hi vam anar, que era el febrer que feia fred, però ell anava amb unes xancletes, mitjons, però amb unes xancletes. I vam entrar fins a dintre i aquí dintre s'obria amb dos la galeria, hi havia una sala no gaire gran i un sostre amb una geoda de barita, cerussites, d'aquestes que veiem la barita vermella i alguna coseta vam treure, el que passa que aquí no vaig entrar amb la càmera perquè no sabia on posar-me-la. Això, per exemple, és dintre d'aquestes mines, doncs, algunes peces de cerussita. I aquestes sí que són d'aquesta geoda que us deia, aquestes són de la zona aquesta de l'Esó, són les cerussites. Aquí veieu la barita, l'antiga galena que s'ha transformat ja en cerussita. I una mica més enllà de Mibladen hi ha una zona que és la zona T-West que li diuen, que és cap a l'oest, i aquí hi ha moltes pedreres, o sigui, hi ha moltes mines per voltar, per trepitjar i tot. Això són vanadinites, sobre la pedra, són de color marró, són lletxotes, però estan tirades per allà al terra, vull dir, és qüestió d'anar trencant blocs i trobes vanadinites d'aquestes així, que no són les que busquem, però vaja, fa il·lusió trobar vanadinites d'aquest tamany, ojalà ho tinguéssim per aquí, no? Aquí és un dels forats on al sostre hi havia vanadinites enganxades. Aquella foto que hem vist abans que hi havia aquelles vanadinites vermelles és d'aquí. Clar, aquí, doncs mira, t'estires com pots i piques el que pots, ja ho han picat ells, però evidentment ja no s'arriba gaire més enllà. I la manera de baixar doncs, és peu a cada banda i tirem avall. Això és un filó, que això no havia vist, és una veta de vanadinita massiva. O sigui, aquí els trossos, podies treure trossos de vanadinita massissa i pesava com el dimoni. Això és realment el que els interessava més amb els francesos que explotaven aquestes mines. I aquí dalt es veuen cristalls de color marró de vanadinita. I d'aquí, de Mibladen, ara hem deixat el que és la zona del voltant de Mibladen.
D'aquí Mibladen surt unes pistes que se'n van cap a la zona d'Uli, que està per aquí, està per aquesta zona de per aquí, i la zona de Sidi Ayat, o Sidi Ayet. En aquestes zones es coneix la fluorita, les atzurites, les galenes també, i aquesta zona ens hi va portar l'Aziz, i ens va dir, no, aneu tirant per la pista, i ens vam trobar de seguida amb unes instal·lacions aquí antigues, que és a Uli, són les mines d'Uli, amb les antigues galeries, aquí no hi vam parar, vull dir, simplement vam veure, vam fer algunes fotos. Pel camí ens vam trobar això, que és un mausoleu, és una tomba d'un santón, o sigui, sant no sé què, doncs aquí tenen enterrat un santón d'aquests de la religió islàmica, de l'islam, doncs és on els tenen enterrats i són llocs de peregrinatge. Vull dir, com aquí tenim les ermites, doncs allà tenim aquestes... I Sidi... Ara ha sortit un llibre de l'Arturo Pérez Reverter que es diu Sidi, que vol dir senyor, val? En aquest cas el santón era Ayet, val? I és el senyor Ayet o Sant Ayet. Val? Això és la zona aquesta, vull dir, les muntanyes són espectaculars, a l'estiu hi fa una calor terrible, ara a l'hivern és perfecte. Això és Sidi Ayet i això és un dels filons que si mireu pel satèl·lit de Google Earth es veuen els filons, uns talls que ells han anat buidant. Això no són esquerdes naturals, sinó que són filons buidats. Això són filons de barita, galena, coures, secundaris de coure, malaquites, atzurites, i aquí per entretenir-se, buscar micros, i d'això està molt bé, i de vegades pots trobar alguna cosa, i si a sobre baixes avall, doncs encara més. Veieu, els filons van seguint tota una línia, i si es mira des del satèl·lit, inclús es veuen que són paral·lels, val? I això, per exemple, aquí hi havia un pou. Això, veieu, aquí es veuen algunes antivades, més o menys, però això té bastanta fondària, i aquí hi havia un pou pel que baixaven. Això és el pou aquest, que si tornem algun dia, doncs mirarem, havíem de baixar-hi per veure-ho. No era gaire profund, devia tenir uns 20 o 25 metres, no? Es veia al fons, vaja. Això és el que surt allà, galenes, secundaris de coure, fluorita, alguna cosa de calcita, també, i bueno, era qüestió d'anar trencant pedres i d'anar trobant micros. Les fluorites típiques que diuen a Uli, bueno, a Uli, ja, el que és les mines d'Uli, i ja s'hi deia allat. Aquí es veu un filó de fluorita, galena, secundaris de coure, més secundaris de coure per aquí. Aquí ens va convidar, ens va dir, anem a veure un lloc que ja hi surten àgates. Vam trobar algunes àgates per allà apilades i posades d'això, i al costat hi havia unes pedres i unes barraques, una barraca així que es dissimulava molt bé, i hi havia dos nòmades, que no són tan nòmades, però bueno, viuen aquí, i bueno, la seva casa era un quadre amb una alfombra, els vam portar unes llaunes de tonyina, no? Valentín, i ells ens van convidar a menjar el seu menjar i nosaltres els vam obrir les llaunes allà amb olives, rellenes, i bueno, els hi va agradar, la veritat. I era molt curiós perquè estaven en un lloc que tu miraves des de lluny i no veies absolutament res, ni xamanelles, ni cases, ni res. Això són aquestes planícies, això són més mines. Això és realment el que és el poble de Sidi Ayet, que estava totalment abandonat, el que passa que bueno, hi havia gent aquí jugant a futbol. Aquí és on surten aquelles atzurites, unes atzurites amb un blau molt maco. Aquí hi ha pous abandonats, que veieu, hi ha l'ascensor encara aquí, amb el forat del pou, filons oberts així sobre la mateixa muntanya, tombadors de vagonetes abandonats, que aquí ficaven la vagoneta, la giraven i buidaven el mineral en els transports. Això és una mica més amunt, que són, van sortir aquestes atzurites, que també són uns talls impressionants, profuns, que a més el noi ens va dir, espera, que tinc unes atzurites, les tinc a baix. I a baix es va començar a triscar per aquí, amb xancletes, baixant per les parets com una aranya, increïble. I ens va pujar un sac, totes apilades dintre el sac, i això, vull dir, mira. Això són filons també explotats. El paisatge aquest és molt maco, va haver-hi un que ens va dir, escolta, jo tinc una casa aquí al costat, aquí al costat tenen 10 o 12 quilòmetres pel mig d'aquests pedregars, i la veritat és que els paisatges són molt macos. I moltes d'aquestes pedres que hi ha per aquí a terra són àgates. Moltes, algunes, no totes. I també trobes cristalls de quars. Ens vam trobar uns blocs així de quars, d'això, que deies, ostres, qui fot aquesta peça de quars aquí? Vull dir que... I aquestes muntanyes realment són espectaculars. Pelat, però d'això. Això és el negoci que ells munten, per exemple. Doncs a casa tenen material que han tret de la mina, doncs aquelles varites que heu vist allà doncs venien d'aquí, d'aquests lots, i allà et munten el tinglado, allà fora, i t'ensenyen coses, i bueno. I això és el tagín famós, que si aneu allà us fartareu de menjar el tagín. La veritat és que és boníssim, vull dir, res de porc, però es menja amb les mans, i molt bo.
Aquí ens van dir, un ens va dir, diu que tinc benedenites, tenia una habitació amb dos vegades això i una taula plena de benedenites i ens volia vendre totes les benedenites. I dic, sí, home, dic, totes les benedenites no fotrem res. Eren maques, la veritat és que no estaven gens malament. I ell ens va dir un preu, o sigui, va dir un preu en els acompanyants nostres. I els acompanyants nostres ens ho van traduir, doncs li va dir en àrab. No sé si demanava 10 o 12.000 euros, una cosa així, és clar. I no, o sigui, no venim a buscar això i tal. I després, quan estàvem pel carrer, un moment que anàvem sols, va venir el propietari d'aquestes peces i ens va dir, escolta, que aquell us ha dit 12.000 o 10.000 euros i jo li he dit 6.000, no sé què. I un va veure l'altre. I es van acabar fotent garrotades al mig del carrer. Perquè clar, si tu em dius a mi, jo en vull 1.000, jo li dic a l'altre que no t'ha entès, li dic pues, 3.000, i 2.000 per mi i 1.000 per tu. Val? Tampoc no era la intenció comprar-ho. Vull dir que són... O sigui, enganyar, o sigui, robar-te no et robaran aquí, perquè és un lloc molt, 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 molt segur, però molt segur. Inclús deixar el cotxe obert amb la càmera de fotos a sobre el salpicadero, deixar la càmera de fotos, i no t'obriran el cotxe ni et faran res. Ara, quan venguin algú intentaran colar-te, aviam si poden fotre't uns quants euros més, lògicament. De Midelt, estàvem aquí, hem anat fins a el que és a Uli, que estava per aquí dalt, a Uli i Sidellat. D'aquí es pot anar amb una ruta d'uns, em sembla que són uns 40 o 50 quilòmetres, que va ser Cruixent. Cruixent és on surten les atzurites aquelles famoses amb les malaquites. Passes diversos pobles, aquí veieu que els pobles són fets així, estil marroquí. I quan surts dels pobles et trobes paisatges realment, realment macos, verds, amb frondosos, amb neu inclús, encara hi havia algunes neus. I això són les mines de Cruixent. És un pany de paret així, ple de forats. I quan vam arribar no hi havia ningú, i ens vam ficar dintre un forat i al cap d'una estona van començar a sortir marroquís de tots els arbres, de darrere els arbres, vull dir. I ens van oferir material d'això que fèiem allà i tal, no? Volem picar una estona, només el fet d'haver-hi anat, d'haver estat allà picant, i això són les mines per dintre. Aquí va venir aquest nano i ens va dir, aquesta mina és meva, i ens va entrar dintre i ens va deixar picar allà, i bueno, al canvi d'uns dirhams. I a dintre les parets, a les parets doncs et trobes els forats aquests amb les atzurites. Aquí els hi vam dir, ens van portar una safata amb molts cristalls sueltos, molt material trencat, algunes peces grosses, però molt material trencat. I dic, ostres, i aquest trencat i tal? I diu, no, és que quan piquem salten. Dic, i per què no compreu compressors i feu forats i expansors i tal? Diu, perquè és molt car. Dic, bueno, doncs si sou la tira de forats i cada forat és d'un miner, doncs compreu entre tots, feu una cooperativa, i que no, ells no volen relacionar-se amb el veí i que cadascú s'entretén a picar amb el martell i si es trenca, es trenca. Vull dir, no són cooperativistes, diguéssim. Això és vist des de les mines, vull dir, és força verd, i allà darrere les muntanyes blanques nevades. Els camins ja veieu que són prou bons, però vaja, són de pedres. I aquest és l'Albert, que com que no ha vingut he posat la foto. Això era de tornada, que estava fregit, estava cansat, perquè vam estar triscant per allà, i a la furgoneta doncs, els de davant anaven asseguts amb el seient, i els de darrere hi havia un catre i dos cadires de bar d'aquestes de plàstic, sense, evidentment, d'aquestes de la terrassa, eh? Vull dir que seies allà i si frenava doncs, t'estampaves. Molt bé, d'aquí ja vam marxar, aquí amb l'Albert, aquí amb el Valentín no hi vam anar-hi, d'aquí ja vam marxar i vam anar cap a lo que és Merzuga, que és aquesta zona d'aquí. Això que es veu aquí, encara que es vegi petitet, són mars de dunes, val? Però penseu que al desert del Sàhara les dunes no és lo habitual. Cap a Argèlia, que és aquesta zona d'aquí, això és Argèlia ja, aquí ja sí que hi ha més dunes, però tampoc no gaires. El que hi ha principalment en el desert són pedregars. Això són baixant d'allà dalt, o sigui, baixant de per aquí, de baixant de lo que és Midelt, et trobes a Rashidia, i aquí trobes una sèrie d'oasis que voregen el riu. I la veritat és que són força, força frondosos. Això és realment el desert. Això d'aquí és la jamada, que li diuen, que són pedres, i el del fons són els camps de dunes, que és on fan això de la Trail Desert, no sé què, doncs ho fan aquí. Ja ho tenen organitzat, superben organitzat. Aquí hi ha tot d'hotels, que la major part d'hotels són d'europeus, molta gent de Sabadell, de catalans, n'hi ha molts que tenen propietats aquí d'això. Els marroquins mateixos ho diuen, si nosaltres tenim l'hotel no ens sortiran els números. En canvi, ens el porten des de Sabadell, nosaltres treballem pel propietari i ens guanyem la vida i ell també. Aquelles coses que el marroquí és una cultura diferent.
Això d'aquí terra són pedres negres. Tot això és la jamada, que totes semblen meteorits. Val? Vull dir que quan t'ajubes allà dius, ostres, mira els meteorits que ens venen allà, i mira, allà n'hi ha un altre, i tot aquest pedregar semblen meteorits. Realment són negres, i moltes muntanyes del desert estan ennegrides perquè a les nits, o sigui, de dia s'escalfen molt. Llavors els òxids que hi ha de ferro dintre la roca, els superficials, comencen a pujar cap a la superfície per capilaritat. L'aigua que durant la nit s'hi ha dipositat comença a pujar, però no li dona temps, i a la nit torna a canviar la temperatura i es queda un altre cop enrere. O sigui, tira un altre cop enrere. I és com un procés, no ho sabia, l'altre dia ho vaig llegir-ho. És un procés que, degut al fred i la calor, no és que es tenyeixin de negre, els òxids de manganès, de ferro, pugen cap a la superfície i no els dona temps, diguéssim, a retrocedir, entre cometes. Val? Per això són negres. Això d'aquí al fons és merzuga, que són ja en els hotels. Aquest és el que vam estar nosaltres. De dintre són molt, molt macos. Quan hi vam estar nosaltres no hi havia ningú, estàvem nosaltres sols. Allà mateix tens camells per anar-te'n a fer bivacs al desert, que tenen més enllà uns 2 quilòmetres dintre el desert, doncs tenen jaimes allà posades. Camines una miqueta i tens el desert, que sembla que estiguis al mig de... et sortir el Lorenç d'Aràbia per allà darrere i tal, vull dir que està bé. L'únic que... la foto està feta d'esquena als hotels, si em giro veuran els hotels. Veieu? Això és la línia d'hotels. I camines, doncs camines un quart d'hora o 20 minuts i et trobes aquestes dunes, que la veritat és maco. I allà vam llogar un 4x4 amb el Ahmed, que ens va portar a diferents mines d'allà, com Taús, Mefis. Això és Mefis, per exemple. Qui era l'altre dia que va sortir una pedra en el grup nostre, que era de Mefis? Aquí és conegut Mefis per les barites aquelles grosses, aquells cristalls de barita. També són, com veieu, també l'explotació és típica, forats verticals que exploten el filó, amb sistemes per baixar doncs, rudimentaris, escales lligades, escales de corda, grues, i això és un tros de cristall doncs, que havien tret en aquells moments, un cristall de barita trencat, però vaja, quina impaciència. Doncs, veieu que la pedra d'aquí darrere, tot això és negre, doncs és per la mateixa raó que ella de la jamada. I això és el que l'altre dia discutíem en el grup de WhatsApp, que hi era una pedra que va posar el Pep, són septàries, que és aquest ou d'aquí. Aquest ou és aquell d'allà, estan per allà a terra i l'aire, el vent del desert i la sorra els va polint i fa aquestes formes, la septària se la va menjant, i com que hi ha zones més toves, que són aquestes d'aquí, doncs aquestes se les van menjant i deixa les zones les zones negres, que són calcita també, però que són més dures. I llavors fa aquelles formes que semblen com una espècie de fòssils, diguéssim, però realment són septàries, gràcies. Realment són septàries, tot això. I allà doncs, n'hi ha unes quantes. Tot això és una superceptària, això d'aquí també, per aquí darrere n'hi ha més. Vull dir que és... La septària? La septària em sembla que són nòduls de fangs que s'endureixen i llavors es clivellen de dintre, l'assecar-se, es contrauen i deixen cavitats dintre. I aquestes cavitats de vegades són buides, i de vegades s'omplen de carbonats de calç, de calci. Llavors, aquestes en aquest cas doncs estan plenes, diguéssim, estan plenes de calci. Aquí a Montjuïc, per exemple, n'hi ha que són buides de dintre. El que passa a dintre no hi ha res, hi ha petits cristalls de calcita, si voleu. I en canvi hi ha septàries doncs, que a dintre hi ha barites o hi ha calcites. A França n'hi havia unes amb barita. Eh que sí? Tu et sonen les... Xavier? Les... Amb celestina. Unes franceses que a dintre hi havia celestines. Doncs aquí no estan buides, sinó simplement són massisses amb aquests reompliments. El que passa és que són curioses per aquestes formes així com hexagonals, trigonals. I això és la jamada que dèiem, o sigui, això és realment el desert, vull dir, això és el que és el desert, i que si li fots una mica de Photoshop, doncs ho pots fer comparar amb Mart, no? Penseu que aquí, a prop de Merzuga, cap a l'interior, havien fet proves, els de la NASA, havien muntat allà uns tinglados per veure com la gent suportaria viure dintre un lloc tancat, en un lloc pelat, i d'això, però sense sortir d'uns hàbitats, havien fet uns hàbitats per sobreviure a les altes temperatures i a les baixes temperatures que podria ser el planeta Mart. Aquí veieu, aquí es veuen algunes plantes, però vaja, vull dir que donaria el peu. I totes les pedres aquestes negres doncs, són meteorits. I d'aquí mateix doncs, pots anar cap a Taús, Taús Tadaut, està mal escrit, Tadaut.
Aquí trobes, això està d'out, aquí trobes una sèrie ja de mines, hi ha un llac que quan és l'època de pluges, o sigui, quan baixa aigua, que no és ara al febrer, sinó és més endavant, s'omple d'aigua i van flamencos, d'aquells roses, que és molt maco, es veu. Aquí nosaltres hem trobat un desert pelat. I això ja són algunes dels filons de Taús. Això és una de les galeries, el filó, diguéssim, seguiria per la muntanya, i el típic, ells foraden seguint el filó. Aquí podies entrar i, bueno, a dintre era realment espectacular, d'ocres, hematites, goetites. Veies aquí, doncs, el que són goetites o pirolusites, també d'aquestes, d'òxids de manganès. Aquí, la veritat, vam estar-hi poca estona. És on vam trobar, no, havia passat, uns dies abans, havia passat un camió, un autocar de polacs, i havien arrambat amb tot el mineral que hi havia per allà, i vam trobar algunes peces que ens van ser curioses i van resultar que eren fosfodifanes. Semblaven piromorfites, però eren fosfodifanes. I això, doncs, mira, allà a l'hotel aquest, al vespre, s'agafaven unes xinetes i es posaven a tocar els timbals. I així és això. Això quan en aquesta tele d'aquí darrere no veien el Real Madrid, perquè eren tot madridistes aquí. Hi havia un nano que sabia del Madrid més que tots nosaltres junts. D'aquí, aquí he fet un salt, d'aquí no vam, realment això no ho vam fer-ho, però vaja, es pot anar de Taús cap a Umsran. Umsran és on surten els coures natius, galenes, barites, marcassites. Es pot anar o bé pel desert, si tens un 4x4, anar pel desert. Si tens un cotxe normal també s'hi pot anar, però has d'anar al tanto perquè s'ha de saber conduir pel desert. Ens van dir, sobretot, si us trobeu sorra, no us pareu a la sorra, vull dir, passeu a tota castanya per la sorra, perquè si et pares a la sorra pot ser que el cotxe llavors se t'enfonsi a la sorra i ja no el treguis. L'altra manera és, doncs, anar per la carretera més oficial, fas una mica més de volta, però vaja. Umsran és, també són zones pelades així, amb les muntanyes, això és camí per la carretera oficial, diguéssim, ja veieu que aquesta és asfaltada. Això és Umsran, el poble, i això és la mina de Bounas, que és on surten tots aquells coures, tota aquella paragènesi de barites, marcassites, totes les galenes. Aquí no ens hi van deixar entrar, perquè aquesta sí que està en explotació oficial, diguéssim. A davant hi havia una altra mina que tampoc ens van deixar entrar, que era vam després saber que es deia Filú Nu, en Cou. Aquí hi havia pou, aquí hi havia diversos pous, per darrere també hi ha uns altres pous, hi havia escombreres i a les pedres, el material que tenien per aquí, doncs hi havia coses per picar, però no ens van deixar entrar. I com que no ens enteníem, en àrab, i nosaltres no, treballem una mica, no parlava ni francès. Va treure el mòbil, va agafar, va apretar el botó, no se puede entrar, está prohibido, no sé què, d'això ens ho va traduir amb el mòbil, i que no es podia entrar, i que no es podia entrar, i vam haver de cardar el camp. D'aquí no vam portar una picada ni una pedra. Això és el que surt a Umsran, els coures natius, barites, quarsos, les galenes. I per aquesta zona d'Umsran també hi ha unes mines d'atzurita, aquestes no hi vam anar, que és una de les coses que queda pendent, que surten uns cristalls d'atzurita realment, realment bons. Sí o no? Els coneixes, no, aquests? I ja anant-nos en cap a... O sigui, des d'Umsran ja ens vam anar cap a el que volíem anar, que era Bouazer. Val? Això va ser ja amb ell, amb el Valentín i l'Albert. I anant conduint per la carretera vam dir, ostres, allà al fons de tot hi havia una casa al mig del no sé què i una pista recta que hi anava. Va, anem-hi, va. I vam anar i ens vam trobar una casa amb aquests dos berebers. El primer que ens van oferir és unes mandarines, unes taronges, vull dir. Ens van oferir taronges, molt, molt amables, no ens en teníem de res. L'home ens va treure un paper ensenyant-nos que aquelles terres eren seves, que estava en àrab, vull dir, que podia ser una recepta del metge. I la veritat és que era un lloc, era la tarda, i era un lloc fantàstic, vull dir, per anar-t'hi a passar allà uns dies i desenxufar-te del planeta, vull dir, de tot el món. Pel camí, per exemple, vam veure unes mines i vam parar-hi i hi havia uns filons que aquí hi havia barita, em sembla, barita i poc més, vull dir, no d'això, però ells ho exploten. Ah, espera. Un segon. És que ho he partit amb dos. Si algú vol fer alguna pregunta o vol dir alguna cosa o d'això, que ho digui, eh? Vull dir, d'això, i quan... Veieu aquí, d'Umsran, Umsran que era... Estàvem aquí dalt a Midel, vam baixar a Merzuga, Umsran i Bouazer. Bouazer és tota aquesta taca que es veu aquí, que a més ja es veu una estructura geològica bastant curiosa, no?
Això és la caixa que estàvem. Ja ho sé que són fotos del viatge, que l'hotel que estàvem. Bueno, però és que són xulos, la veritat és que són espectaculars. Tenies, aquí feia fred com per banyar-te, però vaja, suposo que si vas al mes d'abril, maig, ho deus agrair. Els hotels són xulos de dintre, són molt macos, les habitacions són immenses. L'oasis que hi ha, això és Agdés, no és Boazer, estava a uns 20 quilòmetres, una cosa així. Bé de preu. A veure, bé de preu, per nosaltres està bé de preu, uns 40 euros la nit, ¿vale? Però per ells és caríssim. Clar. A més no accepten visa, o sigui, porteu calés, euros si voleu o dirhams, però visa no en volen. Això és el poble que hi havia a prop, doncs, caixbes antigues, parlem, això potser són del segle X, XII. Aquí doncs, tenien dàtils, aquests dàtils no són per menjar els humans, sinó són pels animals, els estan assecant, simplement. Està tot fet de fang. I allà al terrat d'aquests edificis, d'aquestes caixbes, doncs, tenen allà muntat unes carpes així, amb sostres, doncs, per fer un te. Té també tinfles de fer-lo. I després ja vam anar a Boazer. Allà ens vam trobar amb el Jean-Pierre Barral, que és membre de l'Associació Francesa de Micromineralogia, i ell té una casa, o sigui, és francès, de Bordeus, té un piset a Bordeus petitet, es va vendre la casa seva a Bordeus i es va comprar una casa a Marrakeix. Llavors ho explota com a turisme rural. Però si hi aneu i contacteu amb ell, doncs nosaltres li vam pagar el viatge, la benzina, el dormir, el menjar, i ens va fer de guia per allà i vam poder entrar a Boazer. I ell viu allà doncs, uns tants èpoques a l'any, està allà i després se'n va cap a França, quan aquí fa fred se'n va cap allà, quan allà fa molta calor doncs va cap a França, vull dir, és molt... I és un dels estudiosos, un dels que han fet el llibre aquest de Boazer, que és una, la veritat és que s'ho treballen. Per ensenyar-vos algunes fotos, per exemple, el que és Boazer Centre, que és la zona antiga, quan vas per la carretera doncs, ja et trobes aquestes muntanyes d'escombreres. Aquí a l'entrada de la mina de Boazer, que això està escrit de totes les maneres possibles, vull dir, teòricament s'escriu amb dos zetes, però ho pots trobar com a Boazer tot junt, o Boatza, o... Bueno, jo ho escric com a Boazer amb dues zetes, ja està. I aquí tens el planell de diferents explotacions, val, de lo que és la mina de Boazer. Aquest és el Jean-Pierre Barral, el Jean-Pierre, a l'entrada de la mina. Ell porta molts anys anant allà, fent estudis, han trobat molts minerals nous allà, i aquí ens estava ensenyant un dels, no aquest, sinó un anterior que havíem fet sobre Boazer. Aquí dalt es veu les instal·lacions més antigues, un dels pous principals. Eh? No, això és Boazer. Boazer, això és el Boazer Centre, que li diuen. Akbar surt després. Això és un dels pous principals que després veurem. Això és el primer pou que es va fer aquí, o sigui, la primera explotació que van fer els francesos aquí, val? És el pou més antic de Boazer. Aquí hi ha la planta de tractament, de residus i tot, o de residus de les escombrades, els materials que han treballat a la factoria, a la fàbrica, doncs els aboquen aquí en aquestes escombreres. Aquí no hi ha gairebé res, vull dir, és material treballat. Això són els sistemes aquests. I tenen una manera de treballar molt curiosa, que aquestes piles que hi ha aquí, en alguna... No sé si es veu aquí, no. Sí, em sembla... No sé si això ho és, això és un cartell. Són piles de minerals de diferents mines. No només d'aquesta mina, aquesta mina molt del material ja surt directe, sinó que porten minerals, o sigui, materials d'altres mines que estan a lo millor a 5-10 quilòmetres, els porten allà i els aboquen. Llavors fan com barreges. Quan necessiten més arsènic o més cobalt, doncs agafen material d'Akbar. Si necessiten, si estan treballant algun altre, doncs van agafant diferents materials i van fent barreges dintre del que és la planta de producció. Ho fiquen amb aquestes màquines, ho foten per aquest forat i això ja se'n va directament a les fàbriques. No, cobalt. Cobalt, níquel, plom, també treuen arsènics i coses d'aquestes. Sí. El cobalt i el níquel és el principal, és el cobalt. I aquí doncs, vam estar per allà remenant, no trobàvem gaire cosa. Bueno, sortien micros, allà t'hi pots tirar molta estona. I l'Albert va trobar un bloc així de níquel escuteroïta, níquel escuteroïta, i li va fotre castanya, se li va obrir i van sortir unes eritrines molt xules. No?
I quan estàvem allà mirant, hòstia, em giro i dic, ostres, aquesta pedra marrón, així, terrosa, d'això em recorda on surten les eritrines aquelles amb agulles. Bum, li fotem castanya, es va obrir i va sortir tot pringat de boletes d'eritrina rosa. I bueno, ens vam posar les botes aquí. Acabem de picar aquesta pedra i l'Albert diu, ostres, mira, aquí hi ha un bloc de massís amb unes coses roses també. Pam, la picrofarmacolita. El francès no s'ho creia, també us ho he de dir, perquè ell esperava que no trobessin gaire bé res. I dic, hòstia, quan vam començar a trencar, diu, he tingut molta sort, eh? I aquest bloc també, doncs, això és picrofarmacolita, hi ha algun mineral més, la hornecita també, i això rosa són eritrines, i això és el mineral que, diguéssim, els interessa l'explotació aquesta, que són arsenius de cobalt i ferro i d'això. I aquest material, diguéssim, és... O sigui, la picrofarmacolita normalment es forma com a secundari. En aquest cas, no és que no sigui secundari, però no és tan secundari com el que es forma per fluids que circulen i tal, sinó que simplement s'ha format dintre de les masses de niquelescotilidita. Veieu, aquí es veuen més o menys els erissos. I bueno, ens vam dedicar a anar trencant el bloc i anar fent trossos. Vam dir, bueno, ja l'acabarem de trencar a casa perquè si no, no acabarem mai. Això és la cantina, vam dinar allà on mengen els miners. Això era Boazer Centre. Boazer Est és una de les zones que ara actualment està més forta a nivell d'explotació. Aquí baixen els, no sé si eren 700-800 metres. Aquí tenim l'entrada dels miners a l'explotació. Va coincidir que vam enganxar un torn. Espera un segon. Ah, doncs no. Bueno, aquí és l'ascensor, diguéssim, que baixa els miners. Això és les rodes que aguanten l'ascensor. Ah, pensava que tenia el vídeo posat. L'ascensor aquest, doncs, té unes senyals que són aquestes d'aquí. Això que es veu aquí. Una senyal vol dir una cosa, dues vol dir una altra. La roda, això és el cablejat que fa baixar el que és l'ascensor. Aquí hi ha algunes indicacions, sobretot no piquis el sostre, cosa habitual. Si estàs traient material que està a punt de caure del sostre, doncs que algú t'il·lumini des d'una altra banda perquè no et caigui a sobre. Bueno, això és el que hem de seguir nosaltres també quan piquem. Ah, això és un senyal vol dir que s'ha parat, dos senyals vol dir que puja, que baixa. Bueno, és el que fan servir ells per baixar. Aquí estan canviant el torn i ara comencen a baixar gent. No ens van dir res, vam estar allà filmant, no vam posar pas problemes. Llavors aquí veureu que l'ascensor al principi baixa a poc a poc i després es deixa anar i baixa com drap. Aquí es veu per aquí que hi ha el cable, el castillet. Això no sé si són 3, 4, 5 pitos, però bueno, vol dir que agafo que baixi. Ara aquella bobina que hem vist abans comença a deixar anar cable. Veieu que ara va a poc i de sobte, un cop ha entrat l'ascensor dintre del que és el tubo, doncs avall. I ara estan treballant sobre 700-800 metres de fondària. Això era aquesta de Boazer Centre que hem vist, Taruni o Tahuni. Tahuni és on van sortir aquells horts. Quan nosaltres hi vam estar, aquí també és on va sortir la boazerita. Val? Això són els horts aquests amb filó. Quan nosaltres hi vam estar, havien tapat el que era el filó, on havia sortit l'or, l'havien tapat com a reserva. A dia d'avui, per el que he vist en el llibre aquest, doncs l'han destapat i estan explotant aquesta zona per treure, doncs, aquí veieu que hi ha cobalt, però a més hi ha també bastant d'or. I ara ho estan treballant, això. Després, si surts de Boazer i agafes la carretera, et trobes Akbar. Akbar és aquest pou d'aquí, o sigui, el pou vertical és això, és amb galeries, hi ha una pedrera gran aquí a la dreta, això són les antigues instal·lacions, el pou està aquí, i aquí baix hi ha un forat immens que hi ha un descarregador per aquí. Hi ha un descarregador que des de dalt poden tirar amb unes reixes que filtren, tiren material cap a baix. Que estàvem aquí amb el Jean-Pierre i vam sentir un soroll, hòstia, aparta't. I sí, va caure per allà aquell forat, van començar a caure pedres i llavors entren aquí amb les màquines i ho troben cap a fora. O sigui, el que és el castillet de la mina està aquí dalt i això passa per sota.
al costat hi ha unes pedreres doncs, que estaven fent net, o sigui, obrint paret, i al costat d'aquesta màquina hi havia una, aquí es veu una mica, una galeria de les antigues mines d'Akbar, i per aquí, remenant per aquí, doncs, trobaves doncs, olivenites, trobaves algunes eritrines, trobaves cosetes, vull dir, anaven trobant coses, les lotarmellerites, totes aquestes coses que... les gongulsonites, trobaves cosetes, el que passa que, bueno, paciència i anar buscant. Veieu, això d'aquí és una de les galeries, i això són filons verticals de l'explotació. I si de Búaser te'n vas cap a... o sigui, en aquest desviu te'n vas cap a Oleida, et trobes les ovelles pel mig, i te'n vas cap a Umlil, per exemple, que també hi ha pou. Aquí, per exemple, surt la Jalil Sarpita, que és localitat tipus d'aquesta mina. Vull dir, és un mineral d'aquesta mina. Buismes, també, la famosa Buismes. Si veieu, va seguint tot com una vall, diguéssim. És tot de filons que les explotacions, cada una d'aquestes explotacions van treballant. Buismes, doncs també teniu pous. Aquí surt la Magrebita, per exemple. Aquesta és del George Favreau. Ambet, que aquí vam parar i vam recollir algunes mostres que encara les tinc per desembolicar, però vaja. Aquí hi havia micros curiosos, coses interessants. Aquí en aquestes pedres, doncs, veieu, estem recollint mostres. Agudal és on surten les calcites més famoses, aquelles de color rosa. Actualment això està inundat, pel que he vist. Això aquí hi ha un filó de calcàries i surten esquerdes, diguéssim, amb la calcita aquesta rosada, i n'hi ha. O sigui, a veure, n'hi ha. El que passa que aquí, clar, s'ha de dir que amb el Jean-Pierre, quan vam fer Búaser, vam fer Akbar, d'allà vam començar a córrer, perquè tenia presses per arribar a Itahman, i no vam estar gaire estona. Vull dir, ho vam deixar... vam fer una mica de presa de contacte. Ara, la propera vegada, doncs, ja saps més o menys on és més xulo parar-se o on no. Això són... aquí, aquests blocs de per aquí, si anaves remenant, anaven sortint calcites rosades. Veus? Aquí ja insinua el rosat de la calcita, però bueno, calcites cobaltíferes. Això és Agudal Centre, que són també pous. Agudal Est, o sigui, de forats n'hi ha els que vulgueu, i això ja és camí d'Itahman. Itahman és tota aquesta zona d'aquí, cap aquí queda Bleida, que no hi vam anar. A Itahman hi ha tot de filons, el filon 55, 56, fins al 60 i pico, doncs que van explotant diferents filons. Quan alguns els fan així tipus pedrera, alguns són amb pous, i aquí, per exemple, aquí terra estava ple de blocs d'escuterudita. O sigui, trobaves blocs pel terra, no cristal·litzada, però bueno, hi havia algun forat amb cristalls. Però trobaves blocs immensos d'escuterudita que deies, ostres, a l'universitat m'havien demanat part d'escuterudita, hosti, vam agafar uns totxos d'allà a terra i ja està. Vull dir, però blocs sencers, vull dir... I d'aquí treuen mineral que se l'emporten a les plantes de tractament. Veieu, per aquí hi ha unes galeries petites... Això són més explotacions, més filons que els han volat, els volen i llavors van traient material. Aquí en principi no et diuen res, i vas, i si hi ha un marroquí doncs li dius que vols anar-hi i ja està. Vull dir que no et posen problemes. I això és camí d'Itahman, que per aquesta pista anàvem amb el seu cotxe, perquè la pista realment és una mica difícil. Es pot anar per la carretera de darrere, però bueno, anant per aquí vas passant totes les mines. I els paisatges la veritat és que són espectaculars. I aquí ens van dir, no, és que tenim unes peces molt bones d'escuterudita, que era escuterudita i herzdorfita, la herzdorfita. Tenim unes peces molt bones, però el propietari està treballant a la mina i surt d'aquí mitja hora, surt, i mitja hora, una hora... No, és que encara no ha sortit i tal, al final vam marxar. Ens van dir, si us voleu quedar a dormir i tal, però aquí pots anar-hi i això, i sempre, evidentment, sempre et conviden a prendre alguna cosa. I això ja és de tornada, doncs vam anar cap a Marrakeix, amb el Jean-Pierre, vam parar al Coll de Tichka, que és el pas, un dels passos, el que havíem anat era Esru, que estava més cap a l'oest, aquest està cap a l'est, i a Tichka és més turístic, diguéssim, perquè va cap a Marrakeix, i, bueno, i a part de neu doncs, et trobes aquí uns fòssils meravellosos, val? Unes geodes de colors varios, de colors vermells, violetes, blaus... El difícil era trobar en aquestes botigues algun mineral que diguessis que no està arreglat, hòstia, tot estava arreglat, tot eren coses enganxades, era bastant trist, a part dels dents de dinosaure i tot, però el que era mineral tot era de color rosa, tenyits. Això és el pas de Tichka, vull dir, hi ha unes muntanyes impressionants. Aquí surten molts quarsos, hi ha mineralitzacions aquí dalt, el que passa que, clar... I això és baixant de Tichka ja, doncs, un lloc que podies menjar, doncs tenen aquí la carn... Era hivern i, bueno, es conserva bé, però a l'estiu, no ho sé, bueno, vaja.
te la fan allà a la brasa, doncs et fiquen les brases i fots allà un bon tiberi, unes broxetes de pinchos morunos, no? Per algú li diuen pinchos morunos. Coca-Cola, que és el més saludable. Vi no en trobareu gaire. Cerveses n'hi ha, d'alcohol n'hi ha, però sobretot als hotels. Si vas així, no, alcohol no el trobes. La Coca-Cola, tot i que sigui yanqui, pues sí que la gasten. Sí. El que trobes és molts bons menjars de tomàquet i tal. I tot això que diuen, ui, que agafen cagarrines, que sobretot no mengis ensalada, amanides... No passa res. Vull dir, la veritat és que les vegades que hi hem anat a ningú li ha agafat cap mal de panxa. Això és la casa del Jean-Pierre. Això és el que ell es va comprar. Això té una extensió, jo què sé, quan deu tenir 2.000 metres quadrats, val uns 200.000 euros, més o menys. Vull dir que n'hi havia a la venda, si algú vol anar-hi a comprar-les. Una extensió brutal, amb piscina, una casa meravellosa i 200.000 euros. El canvi d'ells són 2 milions de dirhams, una cosa així. Per ells és impossible, però per nosaltres és un pis de Barcelona que estigui una mica bé, però bueno. Això és l'entrada, té la piscina, els jardins... Això no és que em pagui res per posar-ho, però bueno, és que no ens vam poder banyar perquè encara no feia prou calor. Però vaja, veieu la piscineta, la casa, el menjador amb una font al mig, la taula per esmorzars... Això són dinars doncs, que ens feia, cuina ell, a més cuina fabulosament. I això és el seu santuari, aquelles torres que heu vist abans, una de les torres, a la part de baix, i té la zona d'entrada dels minerals, o sigui, aquí té minerals que ha anat a l'extorsió, tal, doncs els fica en aquesta caixa i va guardant el material. Aquí els trenca, amb el microscopi per anar mirant aviam el que surt. Un cop ja té feta una preselecció, se'n va al pis de baix, al costat, diguéssim, al mateix pis, vaja, i aquí veieu que té safatetes, doncs va mirant les peces i tal, i les que d'això, doncs aquí les acaba de treballar, i llavors les passa a la seva col·lecció, que la té pujant aquestes escales. Puges per aquí les escales, bueno, això és la premsa que té ella allà, que vam fer una foto perquè era curiosa, és fàcil de canviar-li les ganivetes aquestes. Llavors puges l'escala i llavors allà té la seva col·lecció, que és de microminerals. Val? Microminerals autèntics, o sigui, les capsetes aquelles petitetes, tan petites, que a mi m'agraden una mica més grossos, ara en té de més grossos, però al principi només feia capseta petita. Llavors els té numerats, o sigui, té els calaixos doncs, de l'1 i va sumant. O sigui, no hi ha un ordre ni per producte, ni per element químics, ni per strunt, ni per res. O sigui, tal com entren, tal els posa. Veieu, els té tots ben posadets, etiquetadets, veieu, tot ben posat. A més, són peces, la veritat, bastant maques. Ens va ensenyar la boatgerita, ens va ensenyar alguns bitxos raros d'aquella zona. Ens en va regalar també alguns, no? Veieu aquí disfrutant d'això, aquí té, veus un racó per fer fotografia, el seu ordinador per consultar internet, i bueno, aquí amb espècies, bueno, vull dir, els dies de pluja, que ja no plou mai, que ja ve, però bueno. I aquí amb el Valentín doncs, anar mirant calaixos, i l'Albert també, hosti, mira aquest, deixa'm mirar aquell altre. I aquí hi ha de tot, vull dir, hi ha minerals d'allà, que n'hi ha molts, clar, evidentment, però hi ha minerals de tot arreu. Això ja és Marrakeix, els que hi heu estat. A mi personalment, veure un cop està bé, dos ja no. Això és la plaça aquella Jamal el-Efna, amb les cobres, i allà si t'ajups a mirar et diuen paga. Vale? El que sí que està bé, allà pots comprar dàtils de totes menes, des dels gordos fins als més petits, sucs de taronja aquí a 4 dirhams, veieu aquí 4 dirhams que són això, 40 cèntims, no? 40 cèntims d'euro, un suc de taronja així de gros. I com aquí, vaja, que allà te'ls foten a 2,73 euros, però bueno. I això a la nit la plaça, de dia a la plaça doncs, hi ha serps, hi ha coses i això, i de nit a la plaça munten tots els tinglados aquests i tens menjars doncs, de tota mena. Vull dir, si tens fetge doncs, pots menjar qualsevol cosa allà. La veritat és que és bastant espectacular. I això amb el zoco que hi ha allà també, doncs vam trobar això, bebé Coca-Cola i la morenita, ben diga, està a casa. Em va sorprendre, dic, la morenita, deu ser la moreneta, suposo. I això, bueno, això és Marroc. I això també venen això, que no ho compreu perquè no us ho deixaran entrar. Vull dir, no ho podreu portar els bitxos aquests. I bueno, vam tornar amb el barco. Bueno, fins aquí el del Marroc. I ja suposo que, bueno, encara... Si algú vol dir alguna cosa, preguntar alguna cosa, el que sigui, eh? Digues. El material després, a la frontera, tens problemes? O vas tenir problemes? No. Moltes peces. El material... Espera un moment que em posi les ulleres de prop.
El material, a veure, el material, si tu vas amb el teu cotxe, en principi no tindràs cap mena de problema. O sigui, vas amb el teu cotxe, el carregues... Ara no respon. Bueno, ara l'arreglarem. En principi, el material nosaltres l'anàvem ficant amb el cotxe, el ficàvem dintre el cotxe, ben ficat amb capses, el cotxe ple fins dalt. La primera vegada que hi vaig anar-hi ja fa uns anys, vaig arribar aquí i vaig voler declarar, portava factures, vaig arribar allà i a les aduanes, oh, no sé què, vostè no té el certificat internacional, dic, no és el mateix que l'altre, no, és que és diferent base de dades. Vam estar 5 hores parats al port i no ens deixaven sortir fins que un col·lega, bueno, la següent vegada vam arribar, vam baixar del barco, anàvem tard, hi havia la Guàrdia Civil i vaig cridar, doncs, viva la benemèrita, perquè ens van deixar passar, ens van dir, tireu, i anàvem amb el cotxe carregat fins dalt de material. El material no et posa en problema, i els marroquís menys, els marroquís posen detectors, no, passes uns ratxics d'aquells que fiques al cotxe sencer, tu no, evidentment, i fiquen els ratxics i s'ho miren, i un cop ens van obrir el cotxe, ah, benedinites, oh, molt maques, va, passeu. No posen problemes. El problema aquí, si ho vols declarar, si no ho declares, a veure, si vas amb un cotxe, això, si vas amb una furgoneta és diferent. Si vas amb furgoneta, llavors ja diuen, ostres, aquest és un comerciant o vol fer negocis i tal. Tema fòssils ja no ho sé, això ja no ho sé perquè poden posar problemes. Però tema minerals no ens han posat mai cap problema. Vull dir que... El Marroc, la veritat és que t'hi sents, o sigui, un cop baixes de l'Atlas, et sents molt segur. Jo no he estat molt per dalt, però ja m'ho van dir, diu, de l'Atlas a Navall no us diran res, no us faran res, perquè el turisme que va allà, i més el de minerals, si comencen a atracar la gent, deixaran d'anar-hi, i a ells no els interessa això. I la veritat és que ens sentíem molt segurs, i amb el Jean-Pierre Barral, en un poble per allà, vam deixar el cotxe, ja us dic, amb la càmera sobre el... d'això, i dic, ostres, que he deixat el cotxe obert amb la càmera allà. Diu, no passa res, diu, no et tocaran res. I vam anar a comprar un turbant i no sé què vam fer i d'això, i no van tocar absolutament res. I l'altre, bueno, l'altre que us volia comentar és el de les Açores, ja deveu estar cansats, però vaja, aquest sí que vam anar amb avió, de Barcelona a Lisboa, Lisboa a São Miguel, que són, això són les illes Açores, que estan a uns 1.600 quilòmetres de Lisboa, estan a mig camí dels Estats Units, diguéssim, de Terranova o aquelles zones d'allà. Són un grapat d'illes volcàniques, totes diferents, bastant diferents, a nivell geològic són bastant diferents, i es troben sobre la dorsal atlàntica aquesta, que fa que siguin bastant diferents de les illes Canàries, a nivell de formació, a nivell de com han crescut i tal. En aquestes, per exemple, el basalt que surt és basalt de la dorsal atlàntica. Que no, ho dic perquè un professor em va demanar, diu, porta'm basalt, perquè dic, però basalt n'hi ha aquí a Castellfollit de la Roca. I diu, no, però és que aquest és de la dorsal atlàntica. Dic, ah, vale. És unes plaques, diguéssim, les plaques, i les illes estan posades totes aquí, que és el que ha anat generant aquest vulcanisme. Tot el que es veu a la illa, tot és volcànic, o sigui, qualsevol muntanyeta que dius, mira, una muntanyeta, volcànic, el Pedro tu també hi has estat. Tot és volcans, són volcanets, petits, grans, més d'això, sobretot n'hi ha uns de més grans, que és el de Sete Ciudades, el que és Pau, Agua de Pau, i el que és Furnes, diguéssim, serien les zones més interessants a nivell turístic i volcanològic. Geològicament són això, són els Picos, Fogo, Furnes, però els més interessants, diguéssim, a nivell mineralògic és aquesta zona d'aquí, Fogo. A Sete Ciudades també hi ha alguna cosa, però vaja, sobretot és aquesta zona d'aquí, la que s'ha investigat més. Aquí veieu els volcans, amb les erupcions. Per què vam anar a les Azores? Perquè mirant per al Mindat, un italià, Luigi Chiapino, havia penjat unes fotografies molt interessants d'unes sanidines, amb uns cristallets d'una sèrie de minerals rars, de terres rares i tal. Vaig contactar amb ell per dir-li, ostres, això que es troba allà, i vaig veure les fotografies i és fàcil de trobar el material aquest. Després és molt, molt tediós d'anar-lo trencant i anar mirant, perquè fins que no trenques l'últim tros no saps si et sortirà alguna cosa. Ell va trobar diversos minerals allà nous, un que porta el seu nom, la Chiapinoita, que després veurem. Vull dir que és un lloc que ningú s'havia mirat, ningú havia investigat, i aquest home, doncs, bueno, a casa seva té uns 800 quilos de material de les Azores, i cada cop que hi va, doncs, ha anat portant material, doncs, per anar trencant i anar estudiant. Aquí, doncs, veieu més o menys l'estructura. Això és l'illa de São Miguel, que és la més gran,
i és on hi ha la capital, Ponta Delgada, que és on tens l'aeroport, i nosaltres vam anar a dormir aquí a Ribeira Grande. Llavors aquesta zona d'aquí és Monte Oscuro i el que és el Agua de Pau, el lago, el llac i volcán. És un llac però realment és una caldera volcànica. Aquí es veuen els llacs, l'avió de la TAP, vam anar amb la TAP, que són els portuguesos, i ja anant cap a... Només arribants vam anar amb una pedrera, que diuen la pedrera de pedra tosca, que és la pedra Pómez, en català es diu pedra tosca, la pedra Pómez, que és una pedrera que actualment l'estan tapant, l'estan recondicionant, diguéssim, naturalitzant. Aquesta, diguéssim, aquesta està aquí, està prop de Ribeira Grande, que és aquesta d'aquí. Vam demanar permís per entrar, que estan treballant en unes certes zones, vam demanar permís i no ens van posar cap mena de problema, ens van dir que cap problema, que endavant. No ho deien res. Ens van dir, sobretot, no feu fotos i no les publiqueu a internet. O sigui, feu fotos però no les publiqueu a internet. Bueno, no les hem publicat a internet, però bueno, si mireu a internet n'hi ha. Tot això són lapilis, és molta pedra pómez i són diferents capes, diguéssim, de les explosions dels volcans d'aquí. Aquí veieu que estan posant terra per colgar tot aquest material i tot aquest material són samidines, són feldespats d'aquests amb cavitats i amb minerals a dintre. Malauradament, doncs, si ho tapen, doncs, potser ja no es trobarà res aquí. Aquí vam anar-hi amb el Xevi Ortiz. També feia uns dies així, es plovia una mica. Era el mes de novembre, allà és normal que el novembre plogui bastant. A lo millor a la costa no plou, però a les muntanyes de l'interior les veus tapades de núvols. I aquí trencant aquests blocs, doncs, a les cavitats anaves veient agulletes i cristalls de colors. En aquesta pedrera, per exemple, de pedra Pómez, la pedra tosques, doncs, la enigmatita, n'hi ha bastant d'això. Les titanites, també hem trobat algunes de maques. Les britolites, d'itri, minerals de terres rares, conolites. Això és una egirina, doncs, que estava embolicada aquí amb el paper, que la feina va ser portar-la sencera. I davant d'aquesta pedrera hi ha també una pedrera de lapilis, aquestes de material volcànic fi, que el fan servir, doncs, per la construcció. I a darrere hi ha un racó també molt maco, amb unes cascades d'aigua naturals. I quan anàvem cap enllà sortia fum i dèiem, ostres, allà hi ha una fàbrica, no, això és vapor d'aigua. Tenen moltes urgències de vapor d'aigua i ho aprofiten a nivell tèrmic. Llavors fiquen aquesta espècie de fàbriques que no ens van deixar fotografiar, aquestes ens van dir mireu però no fotografieu, no sé per què, igual és alguna cosa militar. Vesteixen de vapor molt calent amb tuberies que se'n van cap a Ribeira Grande i cap a Ponta Delgada i abasteixen sistemes de producció d'energia, d'aigua calenta, tot això, i ho fan a través d'aquestes empreses, d'aquestes fàbriques, diguéssim. No són fàbriques, són tubos clavats al terra i de tant en tant senties un soroll com un xiulet, doncs, que sortia el vapor d'aigua. En alguns racons, aquí no es veu perquè no és en moviment, però d'aquí terra, era un forat a terra i anava sortint vapor, però calent, calent. Inclús hi ha zones que hi ha acumulacions de CO2, et diuen que vigilis de ficar-te en una vall tancada perquè el CO2 es va dipositant sota les valls, el CO2 que surt d'aquestes fonts, i l'escalfor aquesta la fan servir per cuinar. Aquests forats agafen menjars, diferents menjars, els fiquen en unes xarxes, uns penjolls, o sigui, lligades, i les baixen a baix i les fan servir per cuinar. Val? Això la veritat és que no sé com deu quedar de bullit, però bueno, l'olor deu ser bona. Això, així com les Canàries és aquell clima sec i bueno, hi ha zones verdes però és més aviat sec, aquí no, aquí és totalment, sembla tropical, subtropical. Vull dir, tens uns boscos impressionants i això ja és camí de Lombadas. Lombadas és on el Luigi Chapino aquest va trobar també els minerals aquests nous i rars. Lombadas està al costat del volcà aquest d'Agua de Pau. Com veieu, la boira continua, pluja, però bueno, mira, amb botes i xubasquero, doncs això era una planta de processament d'aigua, omplien ampolles d'aigua, o sigui, feien aigua mineral aquí, diguéssim. Hi ha aigües ferruginoses i això, aquestes rieres, doncs és anar seguint aquestes rieres, amb paciència, mirada no fotre-te dintre l'aigua, que és el que ens va passar, i anar buscant tots els que són pedres d'aquestes més blanques, o un gris claret, i anar-les trencant i anar mirant amb la lupa. Clar, evidentment, plovent, amb les mans mullades i d'això, doncs era una mica complex. A la que trencaves una mica i miraves, doncs si veies alguna cosa cap al sac.
Veieu, és anar seguint aquestes torrenteres. Aquí darrere, diguéssim, aquí darrere hi ha el llac aquest d'Agua de Pau i això, diguéssim, són vessants del volcà. Aquestes pedres, diguéssim, han anat baixant de les diferents explosions que ha tingut. No sé si hi havia alguna que es veien cenidines enganxades encara entre les capes de cendres. Aquí, bueno, aquí ja no plovia tant. Però vaja, aquestes torrenteres, la veritat és que també són maques d'anar pujant amunt. Són bastant curioses. I minerals que surten aquí, doncs la Fogoita, el Lago de Fogo, que és localitat tipus, la Chiapinoita, que d'aquestes diu que van trobar un bloc i en aquest bloc li van sortir un grapat de chiapinoites, però que no n'han trobat més. Bueno, potser és que no han trobat més blocs o no s'ho han mirat prou bé, el Pedro el trobarà segur. No? Són uns cristalls així com tabulars, quadradets. Aquesta és la que el Luigi Chapino em va donar, que li vaig demanar, dic, home, una de les teves, i va, vinga. I els natropiroclors, que arran d'això realment va ser quan vaig decidir de comentar-li amb el Xevi, d'això, perquè vaig comprar un piroclor d'aquests, un cristallet molt petitet, molt maco, vaig pagar 80 euros, amb subhasta. Allà els llançàvem. O sigui, allà trencaves pedres, els veies, i veies que eren molt petits, i passaves d'ells i deies, bueno, és igual, ja en porto uns quants. I la veritat és que n'està ple. De tamany més gros és més difícil, però si busques per allà els veus de seguida. A més, amb aquest color taronja, són com octaedrets, i n'hi ha molts allà. Ressalta sobre la cenidina, ressalten... Són cianites, això. Perdó, cianites. Això són les capes volcàniques de la costa. Aquí després vam anar a Furnes. Furnes vol dir forns. El poble està a dintre la caldera, o sigui, nosaltres vam entrar i vam dir, hòstia, on està el volcà? Estàvem dintre de la caldera, o sigui, el dia que això es desperti, doncs ja poden córrer. Al mig del poble doncs, tenen tot de sortides de surgències d'aigua calenta, vapors, hi ha balnearis aquí, hi ha un llac també molt, molt maco a prop. Aquí l'aigua doncs, contínuament està bullint. No sé si hi havia algun... Això, la caldera de Pere Botelo, que és el Pere Botero, de tota la... I aquí veieu que sortia el vapor, contínuament va sortint. Així que miraves i era un forat avall que contínuament anava sortint vapor. Aquí també, doncs, això també era un fangar doncs, que anava bullint. Aquí l'aigua no era gaire calenta, però contínuament va bullint. I això està al mig del poble, vull dir, vas per un carrer, trobes una zona doncs, que està ple de vessals d'aquest. I també doncs, diferents tipus d'això. Aquí el que a nivell de minerals doncs, no gaires, no dic que aquí no hi hagin espècies rares potser d'això, però sofre sí que en vam trobar. El que passa que no el podíem agafar perquè estàvem en una zona tancada. Hi ha surgències d'aigua calenta però amb ebullició. I això està al mig del poble. Aquí sí que hi havia sofre, veieu, sofre de sublimació. I vam intentar estirar la mà una mica per allà i vam pillar alguna cosa, però vaja, aquí no ens hi podíem acostar gaire. I després a Agua de Pau vam anar a una muntanya de les més altes que hi ha aquí, que es veu, això és la caldera, o sigui, nosaltres a Lombades estàvem aquí darrere, era d'aquesta zona de darrere que està vessant, i això és el llac d'Agua de Pau, que tu hi veus estar-hi, no, aquí baix. Això està agafat des de dalt, fotia un vent horrorós, s'emportava el cotxe, i això és una caldera volcànica, això realment és un volcà, és la caldera del volcà. I això és Ribeira Grande, vista des d'allà dalt, i res, i aquí hi ha molta caça. Aquí a les pedres les vam portar uns 80 quilos de pedres, vam comprar tàpers d'aquests grossos als xinos, tàpers més petitets, embolicades en paper, ficades dintre els tàpers petitets, aquests dintre un de més gros, i allà hi ha una empresa que ja ens ho va dir, l'italià ens ho va dir, ho fiques dintre els baguls aquests, ells ho flegen, embolicat en plàstic d'aquest retràctil també, i t'ho envien cap a Barcelona. No és excessivament car, no sé si sortia un euro al quilo o una cosa així, no era gaire car. I a més, el curiós és que el material va sortir de Ponta Delgada a Lisboa, a un avió abans que nosaltres. Però de Lisboa a Barcelona anàvem al mateix avió que anàvem nosaltres. L'únic que has d'anar-ho a buscar el cargo d'aquí de l'aeroport. Però pots portar 80 quilos, 100 quilos, el que fa l'italià. Ho carrega els avions i s'ho emporta cap enllà. Això al Marroc ja no ho faria, jo crec. I aquí vam tornar ja cap a casa.
Doncs res, si us aconsello aquest llibre, el de Boiser. Això és publicat per l'Associació Francesa i és l'actualització de l'actual. Això és una picofarmacolita d'aquestes de la pila, de la pedra aquella que vam trobar allà al Marroc. De les Açores no he portat res perquè necessitaríem el microscopi. I el de les Açores realment és desesperant perquè vas trencant i ara no surt res, no surt res. I et queda un trosset i dius, el llenço, bueno, espera, que el trenco, pam, trenques, pum, i llavors hi ha el cristall allà. I clar, al final acabes convertint-ho tot en gravilla així, però clar, un bloc així tens tot per tota la tarda. I et pots entretenir hores. Jo encara tinc unes caixes que encara no les he tocat. I això. I si us animeu a anar-hi, la veritat és que les Açores és un lloc molt, molt maco. Molt maco. Molt maco. Només vam estar en aquesta illa. Només vam estar en aquesta illa. Sí, vam estar 4 dies i... Són diferents, geològicament són diferents i llavors a nivell mineralògic també, però la zona més interessant, més estudiada és aquesta d'aquí. No vol dir que a les altres illes no hi hagi alguna cosa també interessant, però aquesta hi havia aquest tipus de vulcanisme que produïa les sienites i hi ha molt, o sigui, minerals de sodi, terres rares i llavors la veritat és que val la pena per anar-hi d'això. El novembre està bé perquè és econòmic, o sigui, el bitllet d'avió és barat, el dormir és baratíssim, el menjar és espectacularment bo i barat. El problema és que plou. Vale? Si vas a l'època que no plou, llavors el bitllet d'avió és car, el dormir és car, el menjar no, però bueno, vull dir que és una mica buscar l'equilibri. Tenir la sort que els dies que hi vas, allà a Lombada si vam anar-hi un cop amb boira, no vam veure res. La carretera anava per un lloc magnífic, però no veiem res. I un dia va despejar, l'últim dia va marxar els núvols i vam dir anem-hi. I llavors la carretera ja és un paisatge espectacular. Això. Però clar, és encertar-la amb el temps. I si et ve un tifón com el que els hi va passar, un huracán com els hi va passar ara, doncs ja pots plegar. Però vaja, la veritat és que és un lloc bastant, bastant curiós per tornar-hi i fer turisme també. I hi ha moltes zones, 7 ciutats, no hi vam anar. I bueno, segur que hi ha molts llocs per investigar. També té d'això que els italians són els que van allà a trobar els minerals, però vaja, això... Doncs res, si us animeu algun dia a anar al Marroc, amb el que us puguem ajudar, us ajudarem, i si aneu a les Açores, aquí està internet, està tot allà, vull dir que d'això. Vull dir, no cal ni martell, el compres allà i després el regales amb algú de per allà i ja està. Vull dir, que no cal ni tornar-lo cap a casa. Doncs res, bueno, ja us he fotut el rotllo de les vacaciones del Rossell. Pues... Però bueno, alguna pregunta, alguna cosa? Joan, us vau trobar gent d'altres països per allà, igual que anàveu vosaltres, altres persones, o estàveu sols? A Marroc, res, i a les Açores segur que estàvem sols. A les Açores no hi havia ningú, vull dir, estàvem nosaltres, no vam trobar ningú buscant minerals, i al Marroc tampoc. Al febrer no trobes ningú. Ara, si vas a Setmana Santes o vacances, llavors pot ser que trobis algú. Però al Marroc anàvem també... És curiós perquè al Marroc, quan vam anar a Merzouga, vam passar per Rashidia i vam parar a fer allà menjar, a comprar uns pans d'aquells, a comprar una mica de menjar i d'això. I vam veure una botiga de minerals i vam entrar, vam mirar meteorits d'aquests que us dic de la Hamada, d'això, ah, molt bé, molt bé. No, és magnético? Sí, però és que hi ha epidotes amb magnetita, que també són magnètiques. I quan vam arribar cap a baix, diguéssim, cap a Merzouga d'això, ja ens esperaven. Ja estava el d'això, no, és que mi primo os ha visto no sé què, mi primo me ha llamado, ja, o sigui, ojo, que baixen a europeus amb pedres. I ja hi som, i allò que dius, vull dir, però trobant-se gent allà d'això, ningú. El dia que marxàvem de Merzouga va arribar un camió de japonesos, un autocar de japonesos, volquete japoneses, i bueno, llavors sí que l'hotel es va omplir, però el dia que estàvem allà, al matí em vaig aixecar, els ordinadors allà a sobre, l'esmorzar, dic a quina hora és, no hi havia ni rastre de ningú, i dic, bueno, me'n vaig a fer una volta, i quan vaig tornar hi havia un per allà, dic, escolta, per esmorzar, ah, sí, passé. I vull dir que molt tranquil, molt... Merzouga realment és un lloc molt maco per anar-hi. Hi ha gent que diu, com la meva dona, que diu, hosti, és que el desert, les muntanyes aquestes tan seques... Realment, jo també pensava el mateix, eh que sí? Ah, no d'això, és veritat. Jo també pensava, ostres, això tan sec i aquests paisatges i tal, però un cop hi has anat al desert, la veritat és que tens ganes de tornar-hi. Els paisatges aquests de sota l'Atlas, no sé, són tan diferents del que tu t'imagines de desert que t'enganxen, la veritat és que el desert t'enganxa. És maco. Jo et veig muntant Rossell Minerals, agència de viatge mineralògica. No.
No, no em busquis aquest mal. No, a veure, el que vulgui anar allà a Merzuga és molt fàcil, vull dir, és agafar l'avió, anar-te'n a Marrakeix o a Fes o d'això i agafar un cotxe i anar-te'n cap allà baix, vull dir, conèixer els llocs. I si vas pel tema minerals, només cal que ho preguntis amb un i al cap d'una hora ja tindràs tres o quatre que et faran de guies per anar als puestos. Vull dir, és molt maco. La veritat és que és curiós. Ara, a l'estiu, no. A l'estiu no, perquè l'Albert hi va anar amb la seva filla a l'estiu i es van haver d'estar dos dies tancats per una tempesta de sorra que hi va haver-hi, temperatures de 50-40 graus que no podien sortir de l'hotel. Jo a l'estiu no. Al febrer, març, màxim, sí. Abril, maig, ja comença a caldejar. La gent que li agrada el sol i tal, allà està... D'això està bé, però... Eh? Novembre, desembre, sí, sí, són aquestes èpoques que són la primavera d'allà, diguéssim. Vull dir, freds, freds, fa fred, les nits. Vull dir, a l'estiu estàs a lo millor 4 o 5 sota 0, però de dia estàs a 18, 20 graus. Bueno, està bé. Després, en poc temps, les temperatures es disparen a 40 graus. Vull dir que... Per picar pedres al monte, no. Segur que no. Eh? No, arbres no gaires, bueno, a part dels oasis, però no, allà els pelats aquells no... Els nois aquests ens van ensenyar un dinosaure fòssil i ens van dir, hòstia, que allà tenim un dinosaure fòssil, allà, d'això, si voleu emportar-vos-li amb la no sé què i tal, i ens el van ensenyar i sí, hi havia vèrtebres i d'això, però clar, emportar-te un mineral és una cosa, emportar-te un dinosaure ja és una altra pel·lícula. I pel camí a la riera hi havia unes pedres amb cargols d'aquests grossos amonits, que fins i tot els fan servir allà per decoració. A Midel, per exemple, a la zona d'Erfut, hi ha molts fòssils. És molt xulo, a l'hotel, les piques eren d'aquestes fossilíferes, amb ammonites, ortoferes i no sé què. No muntatges, no? No allò que han posat les... No, no, són pedres polides, hosti, precioses. I estaves allà, deixaves la d'això de freitar, deies, avui a sobre les ortoferes. I, no, no, la veritat és que hi ha molts racons per córrer. Vull dir, realment aquests viatges han sigut per conèixer una mica de quin pal va allò, conèixer Boazer. No vam anar a una mina perquè vam anar a veure unes gorges i no sé què i ens vam perdre a Buescur, que és on surt la... Ja ho diré. La... No, no, la mixita. Buescur. Bueno, és localitat tipus de... Ai. No, de les mixites, que també surten aquí a l'altra vida. Ostres, ara no em surt. Com estic? A Gardita, de la Gardita. És localitat tipus de la Gardita. I surten la tira de minerals raros allà. I micros preciosos, i d'això no hi vam anar-hi, però vam dir, no, ja anirem un altre dia, i bueno, un altre dia no hi vam anar. Doncs ara, a la propera, doncs cap a Buescur a buscar micros. I realment hi ha llocs que s'asseure's allà, anar trencant pedres, anar mirant, anar trencant, anar mirant, i disfrutes com d'això. Ara, anar a buscar pedres grosses, allò, fluorites, vanadinites, això ja és diferent. Però per inflar-te a la zona de Boazer, per inflar-te, i mines per visitar n'hi ha, que no te les acabes. Mines abandonades, jaciments antics... No te'ls acabaràs. Vull dir... Quant fa la superfície de Boazer? Tota l'extensió? Són... Home, el de Boazer fins a Itahman, ja em sembla que eren uns 60 quilòmetres, una cosa així. 50-60 quilòmetres. Si no, no recordo el d'això, però és llarg. Hi ha un tros. O sigui, allò... El què? Bleida queda, diguéssim, més cap a l'oest. Bleida queda més a l'oest. El que passa és que aquí a Bleida no hi vam anar perquè... A veure, Boazer... Aquí, això és Bleida. Bleida queda cap aquí. Bleida queda... Si això té Itahman, Bleida em sembla que queda per aquesta zona d'aquí. Està aquí, vale, doncs per aquí. Queda una mica més lluny, bastant lluny d'Itahman. Tot i així, aquí per aquí vam comprar els primers horts que van sortir de Bleida, de Tahuni. No, no, no els de Tahuni, no, els de Bleida. Els d'or amb broxantites i quarts. Els de Tahuni no, Tahuni és aquesta zona d'aquí. I aquí, però clar, aquí també és un altre tema. Tu te'n vas a Midel i dius, ostres, no trobaré minerals de la zona de Boazer, sí que te'ls trobes. I si parles amb un, parles amb l'altre, et porten a visitar gent, entres a casa d'un, comença a treure caixes, tenen material de tot arreu. També és veritat que de vegades a prop d'aquestes zones és on no trobes els minerals. A Imiter, per exemple, minerals de plata, tot això,
Els pobles dels voltants pots trobar-ne, però és difícil, perquè està prohibit treure la plata d'Imiter. A Imiter, per exemple, no hi vam anar. A Imiter es necessita un permís especial i tot, que el donen, però es necessita treballar-lo. Però a Imiter, per exemple, minerals de plata i tot això, per allà aquella zona, és difícil perquè si els enganxen els empapelen. O sigui, la policia els busca, els denuncia. En canvi, te'n vas a Midelt i allà pots trobar minerals de plata d'això. I tornant cap a Marrakeix també vam parar en un lloc, que em va recordar un comerciant d'aquí a Barcelona, sincerament, s'assemblava molt, que tenia minerals d'Imiter espectaculars. I vam portar unes peces, una eritrina, i tenia algunes peces, es veia que era un tio que en sabia, que era un tio selecte a nivell de qualitat de peces. Però era un tio que venia... A la cantera de Ouarzazate, sí, sí, sí. El tio venia ceràmiques d'aquestes tagins, però a més tenia minerals també i anava traient. Ara te'n trec dos, ara te'n trec tres. Me'n recordo que l'Albert va treure una eritrina maquíssima, tota plena de cristalls. Oh, aquesta, dic, bueno, ara et toca a tu, perquè clar, si vas amb algú que compra minerals, si tu vas a comprar minerals, sempre hi ha aquella cosa de qui tria primer, no? Bueno, toca a tu, va. No, no, aquesta me la quedo jo. Llavors va treure una altra eritrina amb uns cristalls allà així d'això, petiteta, però amb uns cristalls perfectes. Això, dic, aquesta em toca a mi, eh? I bueno, anava traient cosetes així i la veritat és que era material bastant, bastant selecte. Vull dir... Ara, això trobar-ho a Boazer, no sé si ho trobaries. A part que allà comerciants no n'hi ha gaires. A Midel, sí, a Midel està ple de botigues dels que et venen un tros de barit així amb els cristalls de wulfinita posats així. No tenen ni el d'això de posar-los aleatòriament. Estan posats un al costat de l'altre, com si fossin els plats, quan posen els plats a secar, igual. I no, que tengo buena pieza aquí, una bona peça. Dius, tio, que això està enganxat. Ah, no, no, bueno, ah, no, això, pum, la va guardar un altre cop. Clar, si arriba un americà en ple de bitllets i li diu $500, el tio paga, doncs, bueno, doncs mira, ja venut $500. Amb això sí que, entre cometes, et robaran. L'altra cosa no. Vull dir, et robaran, t'enganyaran. Però bueno, això ens ha passat a tots, alguna vegada. I aquí la veritat és que el que és Boazer, això, clar, està tot tancat perquè estan treballant-hi. Bé, jo crec que en Joan ens mereix un fort aplaudiment. Gràcies. Bé, Joan, moltíssimes gràcies, sobretot per la teva generositat en venir a explicar-nos aquí durant tant de temps i el dur que ha sigut preparar-la. Això volia fer-ho allà al local, un dia fer així amb quatre cerveses i d'això, però quan ho vas dir-ho vaig dir, bueno, fem-ho una mica més llarg. No, no, home, i bueno. Aquest entorn que déu-n'hi-do, no? I convidar la gent que ha anat a altres llocs, doncs explicar-ho també, vull dir, els que han anat a l'Iran, els que han anat a Itàlia, bueno. Això. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a tu i sobretot moltíssimes gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Recordeu aquells que us heu apuntat a la visita al Jaume Almira, que la setmana que ve, dia 4, tenim aquesta visita. Estan totes les entrades ja exaurides, o sigui que no hi ha ni un foradet més. I el dia 13 que tindrem el Marc Campeny per fer-nos la seva xerrada, també molt interessant per a identificació de minerals a través de... Bueno, dels dipòsits de minerals, o sigui, una estratègia que utilitzen a la Universitat de Barcelona i que ens presentaran aquí de nou. Moltíssimes gràcies per haver vingut i bueno, fins a la propera. Bona nit.